petit però ben arreglat, amb gent propera i legal. I tenim torres humanes que aguanten el nostre cel, geganters, valls i rialles, borronets de moscatell. Si vols mar, una esqueixada, si vols terra calçotada, pa amb tomata i botifarra de pagès. Welcome, welcome to Catalonia. Welcome, welcome, it's not the same. Welcome, welcome to Catalonia. Welcome, welcome to Catalonia. Welcome, welcome, it's another place. Welcome, welcome to Catalonia. Sac per sota la pell, fruit de l'herència d'antics combatents que es manté viu al pas del temps. Els de dalt fan que es volen empresonar en un imperi que ens sol tractar de manera desigual. Fa poc temps van apagar l'espurna de llibertat, ofegant el nostre crit al circ constitucional, però aquest conte no ha acabat. Es viu bé un bon final i la lluita ferma no haurà estat en va. Welcome, welcome to Catalonia. Welcome, welcome, it's not the same. Welcome, welcome to Catalonia. Welcome, welcome to Catalonia. Welcome, welcome, it's another place. Welcome, welcome to Catalonia. La tàctica d'avui? La tàctica d'avui... Bé, guanyar, perquè nosaltres juguem a defensar dur, a córrer i, evidentment, som un equip guanyador. Aquest equip suposo que comencen i n'estan aprenent. Intentarem no guanyar de molts perquè també tenim un respecte per l'equip, no? Per l'equip que se'ns enfronta. Però a part d'això... Tu poder guanyar el Camp Barça ja et quedaràs satisfet. Bé, serà una gran jubilació. Bé, si no tinc alguna oferta, perquè ara que l'entrenador del Barça se'n va a Romania, si els hi falta un entrenador com cal. I entén-me, jo sempre estic a punt, si hi ha calés. Has vingut amb el sac preparat, de tota manera. Amb el sac preparat, però només fitxaria si me donguessin les mateixes vacances que me dona la meva empresa. Si me donguessin menys vacances no fitxaria. Molt bé. Estan obsessionats, sonats
això que hem fet ara del temps mort, ho farem però alternat. O sigui, de la següent manera. O pugem laterals i tanquem els dos de mig, o puja el de mig que vull que pugi en Joy, i l'altre que es quedi darrere que és en Xec. Ara sí que és en Xec. No m'extensió. O sigui, o pugem dos o una vegada com ens surt. Lògicament, la circulació, hem d'estar tots junts a darrere, ens quedem tots a darrere, és de sentit comú. Però d'entrada anem a provar d'entrar a darrere de la part de mig. Surt el de mig, reculem i junts els de darrere. Anem a provar una mica de defensa al tercer. Si no ens surt, ja ho indicaré de seguida, però anem a fer circuit. Però d'entrada anem a fer aquesta defensa alternativa a veure què tal funciona. Anem de 4-2 a 5-1. De 4-2 a 5-1.
unos 20 minutos y a la ducha. Vamos, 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 defensa, vamos. Esto no se ha acabado, Jordi, ve. Está bien, está bien. ¡Vamos!